D'acord. Ara, mentre s'està connectant el Toni Rodon, de Polítiques, passaré a presentar una mica els ponents. D'acord? Tenim per ordre a Gonzalo Casino, que és investigador i docent d'aquí del Departament de Comunicació i és impulsor del projecte Nutrimèdia, que és un projecte que es dediquen a fer avaluacions científiques de coses que habitualment... a veure si ho dic bé, ja tenim el Toni. De temes que interessen a la societat i avaluen l'evidència científica per dir si és veritat o no, o apuntar què diu l'evidència científica sobre cada tema. Bueno, a ell s'ho explicarà millor. Tenim a Blancàries, el Departament de Traducció, que ha participat en la iniciativa 100 científiques de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Tenim a la Carolina Llorente, organitzadora ni més ni menys del Campus Gutenberg de divulgació científica, i connectats en Sens, Toni? Sí? Sento, sí, perfecte. I nosaltres et sentim a tu, perfecte. Toni Rodon, professor de Polítiques i investigador, que és el creador del podcast del Pati Descobert de Catalunya Ràdio. Són quatre iniciatives diferents portades a terme, de divulgació científica, portades a terme per companys d'aquí de la casa. Vale, llavors, no sé si algú vol començar a explicar el seu cas en particular. Algú té moltes ganes? No? A mi m'és igual, però... Vale, ara et passo. Amb el comandament podràs passar podràs anar passant la presentació, d'acord? Espera un moment. A veure... Para abajo es adelante. Para abajo es adelante. Sí, es al revés de la lógica. Sí, para abajo es adelante. Vale, estic cobrint. Llavors, el que farem és presentarem els casos i després una part de debat per si aquí els presents voleu fer preguntes, compartir idees, etc. etc. Hola, bon dia. Volia començar donant les gràcies a les persones del Departament de Comunicació que em van convidar a parlar aquí, perquè no, al contrari que els meus companys de la taula, no sóc organitzadora de res, sinó una participant més, o sigui que és un gust per mi venir. I us parlaré, m'han demanat una explicació breu de com va ser l'experiència dels científics, jo pronuncio així, no estic del tot segura de si és la millor manera. Per donar-vos una mica de context, jo vaig conèixer científiques precisament per la darrera jornada Pentàgon, que es va fer aquí el 2022, en què va participar l'Eva Pujades, i justament hi va haver una intervenció, crec que va ser de la Jenny Brume, en què hi va haver una mica de debat sobre si només es buscaven perfils per a aquesta iniciativa de dones que fessin recerca en àmbits més tecnològics i de ciències anomenades pures, o si es buscaven altres àmbits de recerca. Aleshores, és una iniciativa que pretén visibilitzar les dones a la ciència, específicament davant d'alumnat de sisè de primària i de primer cicle de secundària, sobretot primer d'ESO, i normalment es fan coincidir les activitats amb el Dia Internacional de les Dones i de les Nenes a la Ciència. Aquí falta un accent, ho havia corregit, però havia enviat la versió anterior. Hi ha dues activitats principals, almenys en aquesta edició. Una va ser una trobada de networking que vam fer al Saló de 100, i va participar, per exemple, l'alcaldessa de Colau i altres personalitats, va venir també el vicerrector de recerca de la Pompeu Fabra. I allà se'ns van fer unes presentacions en què consistia la iniciativa, quantes participants hi hauria aquest any, que van ser, si tinc bé la dada, tenim aquí la Susana Figueira, que ens ho pot dir, 576 participants a 512 centres educatius de Catalunya. I després d'aquesta trobada, que va tenir també la intervenció de ponents internacionals, que ens van parlar una mica del que hem estat parlant aquest matí, de fet, de la importància de donar a conèixer la recerca que fem, i fins i tot vam tenir la presentació d'una coach que parlava una mica d'aquesta part del síndrome de la impostora, no?, i de com afrontar-lo. Vam fer pròpiament l'activitat que és important, no?, la més important de la iniciativa, que va ser el 10 de febrer, coincidint amb aquest Dia Internacional que us deia, que són xerrades a centres educatius, que s'intenta que es facin més o menys simultàniament, sobretot al llarg del matí del 10 de febrer aquest any. L'organització d'aquesta iniciativa és per part de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació i el Barcelona Institute of Science and Technology, i tenen la col·laboració del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya.
Tinc la sort que vaig participar-hi en un centre que justament ha fet una crònica de la meva visita i per tant tinc algunes imatges que suposo que si no, no m'hauria estat fàcil aconseguir. No? Una d'aquestes imatges és aquesta, no? També em veieu allà a la primera fila. Com que és públic, interpreto que ho puc ensenyar aquí perquè està penjat de fet al web de l'escola. Sempre s'ha d'anar amb compte amb aquestes coses amb menors. Però per no feu fotos. No, ho aclareixo perquè està penjat al web de l'escola Canigó. Qualsevol persona que hi entri pot veure-ho. Per tant... Un moment, amb sí. Tranquil·litat. Nosaltres sempre vam veure l'autorització, però a més a més el professor s'ho controla molt, això. Sí, sí. Sí, jo dono, bueno, ja dic, és una crònica que està penjada sencera, tot el vídeo al web i el web és públic, per tant, a Vimeo està la crònica. El títol de la meva xerrada, ara us parlaré del contingut, però el títol va ser Cap a un món més accessible. Ja he dit, ho vaig fer a l'Escola Canigó de Sant Just d'Esvern, amb nens de sisè. La mestra que ho va coordinar, tot i que eren dos docents de sisè, jo vaig sempre estar en contacte amb aquesta mestra, que és l'Aina Tost, i de fet amb ella vaig pactar l'estructura de la xerrada abans d'anar-hi, ara us explicaré com va ser aquest procés, i la persona de contacte va ser la Susana, que acabo d'esmentar. Us explico com va anar la xerrada. S'anirà reproduint en format GIF totes les diapositives que vaig fer servir. Els continguts van ser una introducció al concepte d'accessibilitat, amb èmfasi en l'accessibilitat comunicativa, que és la part de recerca que em dedico jo, però evidentment necessitava una part prèvia més àmplia de què és l'accessibilitat i per què té sentit treballar-la en la comunicació. I com que és una jornada de recerca, no volia deixar passar l'oportunitat per també explicar metodologies de recerca que fem servir en aquest àmbit. Em sembla que és un àmbit prou desconegut com per no haver dedicat tota la xerrada a un tema massa concret, sinó que crec que em va semblar que valia la pena ser una mica més àmplia. Aleshores, el disseny de la xerrada, vaig intentar predicar amb l'exemple, ja que parlava d'accessibilitat, i fer servir un llenguatge molt accessible, però alhora no volia rebaixar el nivell, perquè em semblava important no tractar els nens i a les nenes com si no anessin a entendre res, diguem. Llavors, vaig fer servir, per exemple, la llei publicada en versió lectura fàcil per presentar el concepte d'accessibilitat, perquè així vam veure que ells, que eren nens de 12 anys, entenien perfectament un text, que és un text legislatiu. I bo, crec que això és una cosa que els va agradar, no?, al final a ells. No és gens original, però la idea que se'm va ocórrer per apropar la idea d'accessibilitat va ser pensar que era com un viatge i dir... Ara us sembla tot molt llunyà, no? Vaig començar posant imatges de nens potser sense braços, no?